vull ser voluntari perquè també m'omple de satisfacció, perquè estàs intentant comunicar i ensenyar el que tu saps a les persones que tenen aquest interès per poder aprendre la nostra llengua. Estic apuntant moltíssims cursillos i demás, i uno d'estes és, pues me gusta el català. Parlo molt poquet, però bueno, poc a poc. Y una experiencia muy buena, muy divertida, muy amena, muy agradable. Y es muy interesante, lo veo una cosa que deberíamos de animarnos más. És una motivació la que tenen molt important i llavors doncs, per ells és un gran aconteixement vindre aquí que els donin un diploma. Sento una emoció molt gran perquè veig que s'han esforçat, perquè tenen ganes d'aprendre, perquè són persones precioses, perquè sempre tenen curiositat. Y esto es una oportunidad muy grande para que la gente empiece a tener iniciativas en aprender otras lenguas. Valoro mucho a la gente que tiene esta aportación por la gente que realmente lo necesita.